en Paula. Paula es... Es la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes, que continúe siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informativo. Regresió de la platja de la Goleta a Tavernes. Repte aconseguit. A pesar de que el divendres passat s'obrirà oficialment la platja de la Goleta a Tavernes de la Valldigna després d'un nou transvasament d'arena per salvar la temporada estival, aquesta zona del litoral torna a presentar símptomes de que el mar s'ha tragat gran part de l'arena depositada artificialment en camions. Van ser dues setmanes de treball i una inversió del Ministeri de Transició Ecològica per portar 9.000 metres cúbics d'arena procedent de Cullera que han quedat en res. L'alcaldessa de Tavernes de la Valldigna ens explica que aquesta problemàtica s'ha originat de nou pel temporal marí. Per la seva part, els veïns de la zona mostren el malestar de la ràpida desaparició dels àrids afegits. Pues me parece que es una poquita vergüenza. Porque habiendo un ayuntamiento que cobra unos impuestos increíbles, yo pago más aquí que en mi localidad, que es Mislata, pero con diferencia, ¿eh? Aquí solamente se preocupan de la playa poquito allá después de Pascua. Luego está Costas, que también se ve que es un hándicap. Es pregunten si l'actuació de més envergadura prevista per a la tardor tindrà el mateix resultat, alhora que temen per la integritat de les propietats situades a primera línia de la platja, on la regressió provoca que les onades impacten directament sobre la base dels edificis. Este estiu disfruta sense risc. No hi ha bany segur sense vigilància ni tampoc sense companyia. Així podríem resumir la campanya que posa en marxa la Generalitat per a previndre ofegaments. L'ofegament és la segona causa de mort accidental en xiquets i sol ocórrer en piscines privades i després de dinar. El col·lectiu amb major risc de patir un accident nàutic és el de menors de 4 anys. En aquests casos, la millor prevenció és la vigilància dins i fora de l'aigua. El ahogamiento es la segunda causa de muerte accidental en menores. La mejor prevención es la vigilancia, dentro y fuera del agua, incluso en piscinas con socorrista. En la població adulta, la majoria d'ofegaments es produeixen pel bany en solitari en la mar. Davant un simple mareig, és suficient per ofegar-se en tan sols 40 centímetres de profunditat. No basta con saber nadar, tampoco con hacer pie. Un simple mareo es suficiente para ahogarse en tan solo 40 centímetros de profundidad. La mayoría de ahogamientos en el mar se producen por el baño en solitario. Ante un incidente es más difícil que alguien pueda socorrerte. El repte era remar una distancia similar a la que ya entregan Dia y París y que cada kilómetro es transformara en aportaciones económicas para la lluita contra el cáncer. Este era el repte proposado por el Club de Rem Sia Gandia a beneficio de la Asociación Española contra el Cáncer de Gandia. No solo lo han conseguido, sino que lo han doblegado. Es va a comenzar a remar divendres y la intención era conseguir los 1.323 kilómetros que separen Gandia de la Villa Olímpica a París. Una fita que aconseguien en només un dia, el dissabte a la nit. Així que van decidir tornar a reptar-se i fer la volta. Anir s'aconseguia aquesta gesta, este era el moment. Des del divendres, els equips del Club de Rem Gandia, junt al grup Jordà i la farmàcia 24 Hores, han remat més de 2.600 quilòmetres. Els diners recaptats es destinaran a finançar el campament d'estiu dels xiquets oncològics i els seus germans. Com cada any, el tercer dijous de juliol, Oliva comença les festes de morts cristians, amb el pregó i la nit del putxero. Amb l'entrada informal, es dona l'entrada d'eixida a 4 dies d'una activitat intensa, amb l'entrada cristiana, el desembarcament, l'entrada mora, l'entrada infantil o la reconquesta cristiana. Unes festes que estaran de nou molt presents a Telesafor, amb la retransmissió divendres i dissabte de les entrades.
La Federació de Moros i Cristians d'Oliva, així com totes les filades de la ciutat, han realitzat enguany un gran esforç perquè la festa es pugui realitzar el millor possible i han anunciat alguns canvis en les ambaixades del desembarcament, ja que enguany han engalanat les ambaixades. El bon moment de la festa i també la importància cultural que té, no sols al poble, sinó a la comarca i al País Valencià. Els festers s'han animat a tota la ciutadania d'Oliva, de la Safor i de la Comunitat Valenciana i més enllà a que vagin a Oliva este cap de setmana, on es viuran unes festes majestuoses, obertes, participatives, de germanor i alegria. Sí, sempre intentes innovar, traure coses noves. També en el mercat que es maneja, pues, també ells van creant coses noves i pues, si el quadra lo que tu, la idea que tu portes, pues, intentar fer-ho. Podran gaudir de les entrades, dels trons i de la pólvora, de la música, de les marxes cristianes i mores, que sens dubte es emborronen la pell de cap a peus quan les escoltem. Nosaltres, els cristians, anem quasi al doble que ells, perquè són uns lentos. Sense la música, la festa no seria la mateixa, ni molt menys. I acompanyada d'ella és el que, en certa part, el torna un poquet més màgic, aquestes festes. Important, la música. Sí, molt, sí. Molt important. El que hi ha que tindre en compte és que la participació de tots serà la millor recompensa a l'esforç realitzat en l'organització d'aquestes importants festes. I de la meva família han passat per moriscos, han eixit en moriscos, este any pues, és un poc nostre, per dir-ho d'una manera, perquè som capitania, i així els meus cosins, el meu germà, mon pare, ma mare, tots estem ahí. Tant en l'entra cristiana com en l'entra mora és qui representa tota la festa, i porta, això, porta la bandera de la Federació dels Moros i Cristians i ella és la primera que obri el desfile. Sí, és de tota la vida. De tota la vida ja ha estat ahí i és com una segona casa, per dir-ho d'una manera. Com podeu veure, ho fa de categoria. Després de 15 anys, la gira estatal dels 40 Summer Life visita Gandia. Serà el proper 24 de juliol un concert amb 15 actuacions en directe amb els grups més de moda. Resta una setmana i ahir començaren a escalfar motors amb un pre-show des del Moon Lounge del Hotel RH Bairén, acte organitzat conjuntament per la cadena hotelera i el grup Radio Gandia. Una festa tematitzada amb DJ i en un dels llocs més espectaculars per a gaudir de la posta de sol a la platja de Gandia. Este any podemos ofrecer a la playa de Gandía y a toda la gente de la comarca y a todos los que nos vienen a ver, pues el miércoles 24 por la noche tenemos aquí una buena fiesta en la zona del Club Náutico. El que passarà el proper 24 de juliol al pàrquing del Grau, junt a l'església Sant Nicolau, serà històric, un escenari gegant i un cartell que marcarà l'estiu de Gandía. És la festa de l'estiu, esperem un mínim de 10.000 persones, n'hi ha, com t'ha dit, diversos grups, però que toquen des de gent més jove a gent més consolidada, però són 4 hores de festa, que començarà a les 10 de la nit, fins a la 1, que és absolutament gratuït, la gent pot acudir, i crec que va ser, sens dubte, una gran nit, i una nit més màgica de les que està albergant la platja de Gandia durant aquesta campanya estival. Recordem que el concert dels 40 Summer Life Gandia del proper 24 de juliol serà gratuït. Frutas Amador patrocina els esports. Hola Gandia, yo soy Jose. That's all the Spanish I got right now, but I'm eager to learn more. Excited to play for the club and the organization. Some things to expect out of me is versatility on both the offensive and defensive side of the floor. Got an inside-out game, can guard multiple positions. I play with a high level of energy. I'm a competitor and a winner. Can't wait to get down there. I'll see you guys soon. Jugamos por ti. Així es presenta Joe Plias ante el quart fitxatge de la temporada per a l'Unispel Bàsquet Gandia. Un jugador extracomunitari, concretament originari de Kansas, als Estats Units, té 24 anys i juga en la posició de la pivot. Té una alçada de 2,01 metres i l'última temporada va jugar a la Lliga Adriàtica de Bòsnia i Herzegovina. A nivell anecdòtic, cal destacar que Joe és fill d'un afamat jugador de la Lliga de Futbol Americà, Anthony Pleason, guanyador de 4 Super Bowls. Frutas Amador patrocina els esports. Pa.
pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.